Bones estels, ja estem aquí una setmana més o una setmana menys, segons com ho mirem. I no hem d'oblidar aquestes pràctiques de ioga que ens ajuden un poquet a estirar el cos, a tenir la ment en calma. Per tant, vos anim a que practiqueu a casa i si practiqueu, potser enviar qualque missatge de com vos ha anat aquesta classe. Molt bé, doncs anem a començar. Col·loca't en postura de sukhasana de meditació, tanca els teus ulls. Pren consciència del teu cos, sent el teu cos. Pren consciència de la teva respiració, sent la teva respiració. Començarem una pràctica de respiració completa en moviment. La mà dreta damunt el pit, la mà esquerra damunt l'abdomen. Comencem aquesta pràctica. Inspira, agafa aire. Obrim braços, ompli el teu pit d'aire. Expirem, tancant braços cap endavant, buida tot l'aire i repetim. Inspira, agafa aire, expirem, tornem a la posició inicial i tercera i darrera pràctica. Inspira i expira. Molt bé, i ara recol·locam les mans damunt els genolls, sentim els efectes d'aquestes pràctiques i ens preparem per continuar en l'encalentiment articular, així que estires les teves dues cames cap endavant, començarem treballant dits de les mans i dels peus. Atenció, inspira, estires cap endavant braços i ara inspires, estirem dits, expirem, flexionant dits de les mans i dels peus. Repetim, inspira, obre i estira. Expira, tanca i flexiona. Tercera i darrera pràctica, inspirant, obrint, expirant, flexionant. I aquí mantenim la pràctica estàtica durant uns segons. Atenció per sortir, inspira, agafa aire i expirant. Relaxem els dos braços cap enrere, tanca un moment els teus ulls. Sent els efectes de cada pràctica que facis. Pren consciència i connecta la teva ment amb el teu cos. Inspirem, obrim els ulls per continuar i ara els dos braços cap endavant. Anem a treballar articulació dels colzos. Estirem els braços cap endavant, girem les palmes cap al sostre. Inspires, agafa aire i expirem, flexionant colzos, llencem les mans, mos tocam els ombros. Inspires, estires cap endavant. Expires, flexiones cap a tu. Inspires, allargues i expires, flexiones. Tercera i darrera pràctica, la mantenim estàtica també durant uns instants i per sortir inspirem cap endavant i expirem, relaxant els dos braços cap enrere, tancant els teus ulls, sentint. I ens preparem per la darrera pràctica d'encalentiment d'avui. Atenció, dus els dos braços cap endavant i ara treballem l'articulació del coll, de la zona cervical. Inspires, mires cap amunt, expirem, mirem cap a baix. Inspires, allargues la mirada cap al sostre, expires, baixant, moviment lent i conscient. Inspira quan puges i expira quan davalles. Molt bé. I ara aquí aturem el moviment, es cap en el centre, relaxes per uns instants i després d'aquest encalentiment estem preparats i preparades per continuar les pràctiques d'avui. I per fer-ho ens haurem d'incorporar i col·locar-nos drets, dretes damunt la colxoneta. Atenció, inspirem i ens incorporem. Molt bé. Te col·locaràs a la colxoneta, mirem cap endavant i començarem en cama dreta. Atenció, dona una passa en la cama dreta cap endavant, flexiones un poquet el genoll dret i deixes l'altra cama estirada cap enrere. Els braços de vora el seu cos, la mirada cap endavant, inspirant, pujant braços cap amunt, juntes les palmes de les mans damunt del cap, expirant, baixant braços, col·loques les palmes de la mà al centre del pit. Estàs en prana mudra dins Virabhadrasana 1, la postura del guerrer. Continuam, inspira braços amunt, expirem, obrim braços pels costats. Repetirem 3 pràctiques amb aquesta cama. Inspirem amunt, pujant, expirem, baixant, inspira, puja cap amunt,
Expira, obri braços pel costat ben estirat quan pugen i baixen. I tercera i darrera pràctica, inspirant, pujant, expirant, davallant. Aquí mantenim la pràctica estàtica durant uns segons i per sortir, inspira braços amunt, expirant, obrim braços, molt bé. I ara retomant posició inicial, aquí tanques els teus ulls, relaxes per uns instants, sents la diferència en cama dreta i cama esquerra i ens preparem per compensar aquesta diferència directament. Te tornes a col·locar com a la posició anterior i ara la cama esquerra sí que farà una passa cap endavant. Cama esquerra, una passa cap endavant, flexiona un poquet el genoll esquerre, braços de vora el cos, començant pràctica dinàmica, inspirant braços amunt, expirant, palmes de la mà juntes davant el pit, inspira, allarga braços, expira, obri pels costats i repetim dues pràctiques més, inspirant amunt, expirant baixant, inspira, puja, expira, davalla, molt bé, tercera i darrera pràctica amb aquesta cama, inspira quan puges, expira, davallant, mantenim aquí la pràctica estàtica durant uns instants, la mirada cap endavant, inspira per sortir i expirant, obrim braços cap als costats. Molt bé, i ara tornem a la posició central, aquí tanques per un moment els teus ulls, sents els efectes d'aquesta pràctica, la teva respiració, el batec del teu cor i ens preparam per la darrera pràctica d'avui, on anem a Trikonasana, la postura del triangle. Separes un poquet les teves cames, gires el peu dret cap a la dreta, estirant braços en creu, inspira i t'estires cap a la dreta. I ara vas baixant cap en terra fins que la mà dreta t'agafa el peu dret o la cama dreta i l'altre queda estirat cap en mà. Postura estàtica directament, molt bé, i per sortir de Trikonasana flexiones un poquet el genoll dret, inspires, braços que pugen cap amunt en creu, expires, baixant braços i tancant posició de cames a posició inicial. Molt bé, tanca per un moment els ulls, sent i observa els efectes d'aquestes pràctiques i anem a compensar aquesta pràctica cap a l'altre costat, cap a la banda esquerra. Tornes a separar les cames perquè anem Trikonasana cap al costat esquerre. El peu esquerre se gira cap a l'esquerra, inspirant braços en creu, expires, t'estires cap al costat esquerre i vas baixant cap a baix, fins que els braços queden en línia estirats. Aquí mantens la pràctica estàtica durant uns segons i per sortir recorda flexionar un poquet el genoll esquerre, braços cap amunt, expira, baixa braços i tancam posició de cames. Molt bé, i això són les pràctiques de Hatha Yoga d'avui, per tant, anem directament a la relaxació final. Te tombes d'esquena damunt, la colxoneta en posició de Shavasana. Tomba't, que estiguis de forma còmoda, aquí tanques els teus ulls i vas relaxant tot el teu cos, sense moure't, te relaxes tot el temps i deixes el teu cos estirat en terra, amollant la musculatura, amollant la respiració, amollant la ment, que tot vagi en harmonia, en calma. Deixes uns minuts el teu cos en Shavasana i després t'incorpores en postura de Sukhasana per cantar tots junts i totes juntes el mantra de final de classe Som Shanti. Atenció, mans en Prana Mudra, inspira. Om Shanti, Shanti, Shanti. Moltes gràcies, salut i fins aviat estàs. Adeu!